Terrícoles. El que veureu a continuació és una paròdia sense ànims de lucre feta per fans. Bola de drac, bola de drac Z, bola de drac GT, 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 compra i dona suport al productor original. Gràcies. En el capítol anterior de Bola Drac a Bridge, vam veure com en Freezer finalment va sobreviure a l'explosió de Namek i va arribar a la Terra junt amb el seu pare per matar en Goku. Però va aparèixer un noi desconegut. Què és aquesta collonada? Que comencis a l'episodi si no vols que t'envia cap pistraus! Torna en Goku. Apareix un nou superguerrer. Molt bé, pallassos. En Freezer és allà davant. Abans d'avançar, necessitem un pla. Escolteu bé. Vosaltres anireu i fareu el que pugueu, pobrets. Quan us estiguin fotent un jack d'hòsties, els sorprendré per darrere i els engegaré. Entesos? Som-hi! No. Ni de conya. Realment crec que la Bulma no hauria d'estar aquí. El camp de batalla no és un lloc per una damisela. I què hi fots aquí, damisela? Ho dic de debò, estic preocupat per la seva seguretat. I com la meva amiga personal, més ben dit, la meva millor amiga, crec que hauríem de pensar... Ai! Algú li pot explicar al Yamcha què passa quan torces una orella 50 vegades? S'arrenca? Molt bé, Son Gohan. Ai, estem ben morts. Triomfal, destrucció, la força de la veritat mai no morirà, no morirà mai, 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 mai. Atxau, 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 atxau. És ell, petitó? És l'home que et va fer pupa? No, pare. Aquest és un de nou. Així? Tu ets en congelador? No, maco. En realitat és Freezer. Com? Coll de traductor dels collons? D'on cony ha sortit aquest? I a sobre m'he deixat la roba estesa. Bé, sóc aquí per matar-te. Mare meva. Acabem d'arribar i ja tenim un voluntari per morir. Soldats, a la feina! Senyor congelador, amb tot el respecte, Això sona insubordinació. he convertit l'esquadró sencer en una muntanya de cadàvers. No sabia que aquest fos el meu problema. Mou el cul, poruc de merda! Només 5 unitats? No tinc temps per aquesta ximpleria. Però què dimoni? No us ho diré més. Foteu al camp o moriu. Oh, això és una amenaça? M'encanten les amenaces. I aquesta és la meva. O moriu per ell o moriu per mi. Què? Què ha passat? Espera. Però ells... No, espera. Em vaig tirar 3 mesos per aprendre a fer això. El que passa és que ells ho posen més fàcil del que sembla. Tot i que l'armadura d'aquest vell era molt dura. Vaig haver de practicar amb molts maniquís per aprendre a fer tot això. T'oblides un lloc. Senyor Freezer, què collons? Saps que ja no ens queda cap soldat, no? Això és rai. A casa en tenim més. Però és que ara no tenim ningú que piloti la nau. Jo puc fer-ho. Sí, nosaltres no conduïm. El servei ho fa per nosaltres. I doncs, què són aquests trossos d'escombraries que portes al cap? Petit insolent. Això que veus és l'última moda. Una combinació entre ciència i tecnologia, no escombraries. Ah, uau. No ho havia vist mai. I sabies que la raó per la que segueixes respirant és perquè necessito una distracció fins que arribi el superguerrer dels collons? De veritat? Si el que estàs buscant és un superguerrer, jo puc servir-te. Com? Has escoltat això, pare? Jo puc servir-te. És com un nen de 5 anys jugant als policies. O com tu, jugant a les princesetes? Pare, això és privat. És que és tan maco quan ho fas. Vaig deixar de fer-ho quan tenia 16 anys. Què? És el meu pare.
N'estàs segur? O això o acaba d'arribar la mare d'en Freezer. Algú més s'ha imaginat en Freezer amb pits? No? Jo sóc l'únic? Sí. Com de grosses serien? Aquests ulls, el record. Congelador, moriràs! No pot ser. No. Exterminar. Matar. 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 Matar! Molt bé, baixa ara mateix, noiet. Cridaré la grua espacial que ens remolqui. No se'n parlarà més. Què? Què? Què has fet, Freezer? Ara no, para! Ei, Freezer, em sembla que has perdut la pilota. L'has perduda. L'has Gairebé et carregues la tera. Ho sento, m'he deixat portar, però això rai, per fi el nostre amiguet superguerrer és mort, incinerat. Freezer! Què? Apasta fang! Si estàs intentant sorprendre'm, encara et queda molt per... Eh? El meu petitó! Ja hem arribat. On és en Freezer? Oh! És allà! I allà... I aquí... I la seva tita? Nois, crec que aquell és un superguerrer. I una merda! Cabell daurat? Poder increïble? No sabeu pas si és un superguerrer o no. Potser és un superhumà, eh? Però, clar, potser no us entreneu com Déu mana, collons. I ho diu el no superguerrer. A cagar la via. Has assassinat la meva princeseta! Bé, en realitat era adoptat. I a mi què? Oh. Pensava que estaries més emprenyat. Bé, tant se val. Em deixes veure la teva espasa? Què? Per què? Vinga, només vull tocar-la. No. Vinga, sigues un bon veí. No sóc el teu veí. A més, crec que t'ho diu. Mira, després del que has fet, puc ficar en Freezer en un pastís de carn. Així que deixa'm veure la teva puta espasa. Està bé? Ja està? Veus com no era tan difícil? És que s'assembla molt a l'espasa gel del Ned Stark de Joc de Trons. Sembla que és una rèplica. La provaré tallant-la per la meitat. Valar Morghulis! Oh, encara no has decidit si m'odies? Ara m'acabo de decidir. No, espera. Farem un tracte. Si em perdones, et donaré un planeta. 3 planetes. 2 i mig. Ara has baixat. Sóc un regatejador. Uau, c'est fini!
Ei, nois! En Goku és a punt d'aterrar! Seguiu-me! Què? Acaba de parlar del pare? Para el carro. No sabem si podem confiar en aquest noi. He portat galatetes! Però, com diu la Bíblia, estima el teu veí. Si ets budista. Un budista en gana. Ya son las 7:30. Es la hora de la turbopaja. Així que així es deia abans el cràter de l'imbècil. Bé, suposo que us preguntareu per què us he dut fins aquí. Galetes! Matar-nos? Matar les galetes! En Son Goku aterrarà aquí en unes 3 hores. Mentrestant, podem prendre alguna cosa. Tinc heat-up, soda, cervesa... No és massa aviat per començar a beure? Ei, ja fa 20 hores de les 5. I escolta, com et dius? No ho puc dir. Bé, senyor, jo no ho puc dir. Jo sóc en Krilin. Ni puta gràcia. El què? Així doncs, coneixes el meu pare? En certa mida. Només n'he sentit a parlar. El que passa és que... Ei, escolta, vaig llençar això. Per cert, ets bastant bufó. Sí, la meva mare ja m'ho deia que era un nen molt bufó. Un noi de la mami, eh? Jo seré la teva mami. Puc prendre un altre heat-up? Sí, esclar. Per cert, aquesta jaqueta em sona molt. Sí, de fet la vaig fer jo. El logo de la corporació Càpsula i curta per ensenyar la panxa. Si no el coneix, com dimoni sap aquest on diantre aterrarà en Kakarot? A més, ell no pot ser un superguerrer. Potser és un mentider o... Moment, qui s'ha begut la meva última etap? Et mataré! M'avorreixo. Chaos, hem d'esperar una mica més. Després direm hola a en Goku i ens n'anirem cap a casa. Podem anar al McDonald's? Només si et comportes. Por fi. Què estàs mirant, nano? T'agrada el que veus, potser? Sí, m'agrada, apartar la mirada. Jo no sóc un dels teus. Sóc un home de veritat. Escolta, cor petit. Sí? Em preguntava, per què no vas fotre el camp amb els teus amics namaquians al seu nou planeta? Ah, doncs no ho sé. I tu per què no marxes a Veget amb la resta de guerrers de l'espai? Hey, ja tinc un Femollets. No necessito un altre. Suscríbete. És l'hora. Molt bé, nois. En Goku aterrarà d'un moment a l'altre. Ja no el veig, així que crec que t'equivoques, nano. Crec que portes tota l'estona enganyant-nos. No hi ha forma humana que pugui... Podria ser qualsevol. Nois, de pressa! En Freezer ha tornat i... Bravo, Visca! Yeeey! Però què feu tots aquí? Ei, sóc en Son Goku. Tu també ets un superguerrer? Nois, sisplau, no tantes preguntes. Porto un jetlag de collons. Què dius d'uns androides? Vinga, tenim temps per entrenar-nos. El pròxim episodi de Bola de Drac Capritx es diu El meu pare és en Vegeta, una nova amenaça. Com? Que el teu pare és en Vegeta?